Buenas. Buenas. Mira, és que jo estic buscant la meva vocació. Ja he vist així un mas i dic, a veure, així que fan perquè jo vull dependre un ofici nou. A munyir les cabres. Ara volíem anar a començar a munyir les cabres. Pues bueno, si no vos importa, dos manetes suposo que no vos aniran malament, Sempre no? anirà bé, una xudeta sempre va bé. Pues vinga, si no vos sap mal, vos acompanyo amb mi. Adelante. Tu no volies faena? Doncs ara anem així a fer faena. Bueno, el primer pas quin seria? Ara Va ser un ramader com Déu mane. Ara les tancarem totes ahí tretes per pujar a munyir. Ja te coneixen, la herba. I quantes cabres tens així? Així per munyir n'hi ha d'haver unes 170 o 180. Tots els cabadins, i això tots els dies, no? Tots els dies. Bueno, segon pas per convertir-nos en autèntics ramaders de cabres, què mos toca fer ara? Ara fica'ls un grapaet de venir a ramar allà a les forrajeres. Pues bueno, tindrem que anar agarrant, va. Bueno, i una vegada l'herba fica així, què mos toca? Ara anem a munyir. I està la meva dona que està Això esperant. és el que jo volia sentir, anem? I anem a prendre a munyir. Vinga, va, Anem. tu davant. Aixina, molt bé. Ai, així anem molt ben Molt bé. Espera, avant. Bé, Inés, arriba el moment, no? Sí, mira. A veure, fem una demostra perquè jo això no ho tinc molt clar. Primer t'he dit com, veus? Mira, la tens ahí. Fa molt bé. ventosa i l'agarre. Ala, agarra i proves. No és complicat. El problema és que tenim que vindre tots els dies, així. La cosa és que és una faena, això, no? O molt obligar. No hi ha festa que vagi. I una cabra, quanta hi pot donar una munyida? Depèn, n'hi ha que te trau litro i mig, depèn, no totes les cabres te trauen igual. De matí mos fiquem a munyir sobre les 8, entre que les munyides, limpia i tot, fins a les 10. I de vesprà sobre les 6 mos tornem a ficar a munyir. La cabra ho sap, no? Quina és l'hora, el rellotge. Si canvies molt, perden la llei. Inés, però és que això jo pensava que, com a les pel·lícules, que ho feu manual, tanta màquina, a mi me fa raro. Por Dios, si haguem de munyir totes les cabres, a mà estaríem tot el dia. Però, No acabaríem. però per la meva il·lusioneta, una Home, podríem fer. clar que sí, si vols anem a provar. Vinga, va, provem. Com hi ha que fer-ho, te això? dic, veus? Agarres, I en seguida. no estan acostumbrats a munyir-les a mà. T'has donat compte com se Que la boneta, doncs, podria se provar, no? queixen més. Prova. Provem, provem. Dona igual en una que l'altra, no? Ara, sí, mira, ara mira, sí. mira. I això, poquet a poquet, doncs aniríem omplint el got. Bueno, i ara suposo que com han fet antes, a traules, no? Sí, alcem la palanca perquè elles puguen eixir, perquè elles se queden Enganxats ahí, per no fer enganxats res. ahí, ¿vale? Fet si vols. I cap a dins, i ja veig que ja se saben el seu caminet, que ningú s'equivoque, Sí. que se'n van totes. Totes allà que hem tret ara, suposo que s'ha igual més en algun puesto, no? Sí, faré el tanque per les gomes, que ara passarem i ho veurem. Bé, Julio Inés, així és on ve la llei d'avui, no? Sí, esta llei ve el lechero de Benassal, la formatgera de Benassal, que replegue de cada 2 dies i fan formatges. Bueno, Inés, jo crec que si ara ven ja està allà, que fa tan bona pinta, faena acabar, no? No, la faena no està acabada, eh? Mos queden ahí 150 cabres per munyir encara, eh? Jo és que no sé si vull ser ramader, si vull ser agricultor, pescador, però bueno, va, avui m'he compromès amb vosaltres i crec que el que toca és acabar la faena i com diuen, va, Pues a la marxa, a munyir.